Jordi, ho tens? Vale. Aquí darrere? Sí? Aquest hora... I dius, hola, hola. Mèdicament parlant, el que ha fet és impossible. Per tant, si ho ha fet, no hi ha res impossible. Llavors, gràcies per ajudar-nos en algun futur trobar una cura. Agraït. Hi ha molta gent col·laborant perquè surti això endavant, però sempre hi ha uns quants que estan davant de tot, no? I entre ells hi ha el Jordi Graví, que ha fet el guió de l'espectacle, hi ha una mica l'escenografia, hi ha la Laia Buscó, que està per tot arreu, hi ha el Pere Puigdomènech, que està també a les llums, hi ha l'Andreu, que estava a la direcció dels combos, hi ha el Jordi, que és el regidor, Jordi Vergés, em sembla, no el conec i a vegades em costa recordar els noms, Jordi Vergés, que era el regidor de la sala, i també hi havia la Rosabel, que era l'encarregada dels nens, i no sé si em deixo algú. Em deixo algú? Bueno, molta gent, clar, però sobretot, el Xesco, que és la persona que gràcies a ell hem tirat endavant tot això. O sigui que, moltes gràcies a tots. Que serà molt més bona que aquesta. Ho sento. T'ha tocat l'estreno. Adéu.